Tres treballadors han mort en quedar atrapats a la mina de Súria a 900 metres de profunditat després d'un despreniment en una galeria del Pou de Cabanasses. Dues de les víctimes eren estudiants de màster de la UPC de Manresa, motiu pel qual han convocat un minut de silenci a 2:15 del migdia. La tercera víctima és un geòleg contractat per ICL Iberia, l'empresa propietària de la mina. ICL ha informat que no hi ha cap més treballador atrapat en aquest accident i que les galeries han estat evacuades. A hores d'ara només hi treballen els equips de rescat. Els bombers han rebut l'avís 5 minuts abans de les 9 del matí i han activat 8 dotacions terrestres i l'helicòpter medicalitzat, que han estat treballant per assegurar la zona per posteriorment poder fer el rescat dels cossos. Per part dels Mossos d'Esquadra hi treballen amb l'equip de muntanya, la unitat canina i la de subsol. El SEM està atenent els familiars de les víctimes amb suport psicològic. Poc abans de les 2 del migdia han arribat al lloc dels fets els consellers Joan Ignasi Elena i Roger Torrent. Segons que han explicat els consellers, l'última revisió a la mina de Súria per part de la Generalitat va ser fa 3 setmanes i no es va detectar cap problema que motivés l'obertura de cap expedient. Com és tradicional, la bandera està a mig pal i no es reprendrà l'activitat fins que es faci el funeral per les víctimes. Es tracta d'un dels accidents més tràgics a les mines del Bages. De fet, el 2013 van morir 2 treballadors al mateix pou. El 2015 hi va haver una víctima mortal a la mina de Vilafruns, a Balsareny. L'últim accident que s'havia registrat fins a dia d'avui va ser el 2020, quan en un mes van morir 2 treballadors en 2 accidents, també en aquesta última mina a Balsareny.